L'octubre de l'any 1994 va obrir Cal Talaberó, centre d'art, i aviat es va convertir en un equipament d'art contemporani de referència a les comarques de Lleida. Col·leccions permanents i temporals i un complet fons d'art amb artistes contemporanis d'origen català van passar per les seves sales. A mitjans de l'any 2016, i per un curt període de temps, la Galeria d'Art es transforma en Cal Talaberó Vital, en un centre de tractaments terapèutics i ioga. Els propietaris de la galeria van escollir fer l'anagrama de l'establiment amb ceràmica perquè van considerar que era el que més els identificava amb el seu trasllat a Verdú, terra de cantirers.